aquesta és una campanya de benvinguda al talent que n'hi ha i molt de veïns que pensen de manera diferent a la nostra, en qüestions de política nacional, en qüestions de política catalana. És un projecte obert a tots els veïns. És un projecte que no pretén canviar la ideologia ni la forma de pensar de ningú. Segurament, en política nacional no coincidirem, però si parlem de Badalona, si parlem del que de debò necessita la nostra ciutat, estic segur que independentment que sigui el color que ens agradi més o que ens agradi menys, independentment que quin sigui el color en el que un es senti representat, el projecte que millor representa els interessos de tots els veïns de Badalona, independentment de la seva forma de pensar, és el projecte que aglutinem sota les nostres sigles, sota la nostra paraigües, amb aquestes eleccions municipals. Nosaltres, en aquesta campanya, no entrarem a debatre sobre qüestions ideològiques. Nosaltres no entrarem a debatre sobre si Badalona necessita un model d'esquerres o Badalona necessita un model de dretes. Badalona, el que sí que necessita després de 8 anys de convulsió política, el que necessita és un govern que pensi única i exclusivament en Badalona, que pensi única i exclusivament en recuperar el sentiment de ciutat, l'orgull de pertinença i el de tindre clar que el que correspon amb aquesta nova etapa que començarà a partir del dia 28 de maig és de reconstruir tot allò que s'ha trencat durant els darrers 8 anys. Aquest és el nostre projecte i amb aquesta línia actuarem.